Bé, doncs bon dia. Molt bé. A totes i a tots. Primer les presentacions. A mi me diuen Enric. A mi me diuen Enric i avui anem a veure una cosa que se diu matematge. Matematge, conforme diu la paraula, és mate, i l'altre costat diu matxa. Les matemàtiques les heu donat en classe i esteu donant matemàtiques. Pues matematge està mesclat. Matemàtiques en matxa. Les matemàtiques, qui vos les dona? Fina. Fina. És la tutora. Molt bé. Fina vos explica les matemàtiques, les explica? Sí. Per tant, les matemàtiques s'expliquen. Però la màgia, si heu anat a algun espectacle o heu vist per la tele, el mag explica els trucs que fa? No. La matemàtica, que és el que anem a veure avui, sí que ho explica. És a dir, jo el que vaig a fer-vos són uns poquets trucs, xocs de màgia, però us vaig a explicar per a què. Per a que vosaltres pugueu fer-ho als amics, a les amigues, als familiars. I la matemàtica, per exemple, serveix, el que passa és que avui no podem veure tota la matemàtica, veurem un poquet només, però per exemple serveix per endevinar-te la sabata que portes, els germans que tens, el teu mòbil, on vius, serveix per endevinar moltes coses, moltes coses. Però avui anem a fer pues, un exercici, farem un parell d'ells, se tracta de... Vull repartir un full a cadascú i anem a veure endevinar un número. Però se pot fer en números, se pot fer també en personatges, que vos he portat així, algun dels coneixereu. Se pot fer en moltes coses, se pot fer en fotografies, se pot fer en moltes coses. Anem a començar pel primer. A veure, normalment per la nit, dormim, no? Sí. I algú de vosaltres, al seu la mà, algú de vosaltres per la nit teniu somnis? Somieu coses? Sí. Molt bé. I se'n recordeu d'aquests somnis? Se'n recordeu? A vegades sí, de vegades no, veritat? El mateix m'ha passat a mi en una cosa que he somiat, en un número, Anem a veure. Se tracta vosaltres de que escrigueu un voluntari, pues tu, per exemple, voluntari, vine per ací, i els demés ho feu en paper i tu ho fas ahí en gran, És molt fàcil. Un número que no quieras. No, ara te diré el número. Un número, heu d'escriure un número de tres xifres, o sigui, tres números és que vulgueu. Un número de tres xifres, tu en gran i els demés ho feu en el paper. Un número de tres xifres, podeu escriure-lo ja? Cadascú el que vulga, no? Sí, sí, el que vulga, cadascú el que vulga. Tu en gran, un número de tres xifres, ahí en gran. Tres xifres, ha de tenir tres números. Sí, els que vulgues. Sí, ahí, bé, sí. Un 5, cadascú el que vulga. Un 5, un altre número. No se copieu. Un altre número. Va, 3, 3, 3, 3, això són 4, no? Compta-los. Per tant, este sobra, Molt bé. Tres números, és que vulgueu. Molt bé. Deixos números... A veure, este d'ací és unitat de cent o centena? Unitat. Unitat, molt bé, molt bé. Se nota que ja sou majors. El del mig, què és? I el d'ací? Molt bé. Doncs ara mireu el que anem a fer. Ara, este d'ací el poseu en la centena i el de la centena el poseu en la unitat, ahí baix. O sigui, el 5 el poseu ací, cada un el seu número, l'1 el poseu ací i este el deixeu tal qual. Posa-lo. Vine. Tu mateixa. I els demés cada un en el seu paper. En la centena la poseu la unitat,
I la unitat sí. La centena. No borren, no? Después en... No, no, poses baix, poses baix. Ah? I, la, no i la unitat la poses ahí, molt bé, molt bé. No voleu. I este el mateix. Però no, no. On te diuen? Carol. Carol, molt bé, Carol, molt bé. L'heu posat baix, un número i baix l'altre. I el del mig el deixem igual, el deixem igual. Molt. Tenim dos números de tres xifres, un dalt i un dalt i l'altre baix. Este, ara el 4 el poses així i el 3 el poses ahí. I el 2 el deixes tal qual. Uno baix, posa-lo baix. Les centenes, conforme ha fet ella, conforme ha fet Carol, les unitats les hem posat en la centena i les centenes les hem posat en la unitat. Ah, que sí? Però molt bé. Ara restem. Restem. Resta, resta els números. Resta-los. Resta, fes una resta. Una resta. De 5 a 11. No sé què bando. De 5 a 11. Sí, que sabeu llevando, no? Jo sí. 6. Molt bé, poses ahí el 6. Portem, Carol? No. Una. Una i una, 2. A 11. Podeu contar en els dits, no passa res. De 2 a 11. No, uno menos. Nou. Nou, poses ahí. I portem... Portem una. Una i una, 2. A 5. 3, molt bé. Molt. Hem de posar... Clar, hem de posar si és major, dalt, i si és menor, baix. Ah, vale. Per a poder fer la resta. Vale, però després creem un número 9, no? Sí. No, el mateix número, el posen dalt o el posen baix segons siga major o menor. Vale. Per així com va? Ja, ja veig. Vale. Va. Molt. A veure el que has fet, molt bé. Ja estem, ja ho tenim, pues ara el resultat, el resultat, el resultat, fem el mateix. La centena, perdó, la unitat la posem en la centena en la unitat i això el repetim. I ara és més fàcil perquè ara sumem. Ara suma, suma això. Recordeu que vos he dit que havia tingut un somni. Se'n recordeu que vos havia dit que tenia un somni? Mireu el somni, l'he portat així, en este sobre, perquè hem somiat un número i el número és el que ha escrit Carol. És el que m'ha donat. I el que vos ha donat a tots, a que vos ha donat 1089. Sí. A que sí, eh? I heu fet un número diferent. Cada un ha fet un número diferent. Sí. I a tots els ha donat 1089. Pues ja està, un aplaudiment, no? Bravo. Molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé, Carol, gràcies. Gràcies. Pues eixe truc, eixe xoc, ho podeu fer als pares, ho podeu fer als amics, als familiars, però no us digueu el secret. No us digueu el secret. El secret no. Soc Pilar Gandia. He donat classe a persones des de 12 fins a 90 anys i la meva especialitat són les matemàtiques. Estic ací per a veure per què i com funcionen els xocs de matemàtica. En realitat és un secret que anem a desvelar. Anem a veure ara el xoc anomenat Les nits del conte més 88. Bé, com és que Enric sabia ja el resultat abans de començar el xoc? Mireu, tant Carol com totes les companyes i companys de classe han triat un número de tres xifres, és a dir, cadascú podia tindre un número diferent, però tots han anat a parar al mateix lloc. Anem a veure com ha passat això.
a ixe número que cada un ha triat, anem a posar-li un nom. Serà un número de tres xifres, anem a posar-li A, B, C, un nom per a cada xifra. De manera que C seran les unitats, B les desenes i C les centenes. Atenció, perquè cadascú pot triar un número de tres xifres, el que vulga, però que no siga capicua. Recordem que és un número capicua. Pues és un número que se pot llegir igual de dreta a esquerra que d'esquerra a dreta. Així vegem alguns exemples, el 646, el 757, etc. Què passaria si triarem un número capicua? Pues que al girar les xifres i restar ens donaria tot zero i no podríem seguir el xoc. Per tant, triarem un número de tres xifres, qualsevol, que no siga capicua. Molt bé, doncs abans de veure com ha funcionat el xoc, recordem com es fa la descomposició polinòmica d'un número. I ja que estem parlant de números de tres xifres, doncs anem a triar el 327, per exemple. El 327 se pot descomposar d'esta manera. 300 més 20 més 7. És a dir, 3 vegades 100 més 2 vegades 10 més 7. O el que és el mateix, 7 unitats, 2 desenes i 3 centenes. Bé, anem al xoc. Quines operacions ha fet Carol i totes les seues companyes i companys? Pues, primer han escrit el número que han triat per a nosaltres, A, B, C. Després han invertit les xifres primera i última, val? On estaven les unitats, ficar les centenes i viceversa. I ara tenen dos números, ABC, CBA. N'hi ha un que és més gran que l'altre. Al gran li hem de restar el xicotet. Però com nosaltres no tenim números que estem escrivint en general en lletres, com sabem quin és el gran i quin és el xicotet? Bé, doncs el que anem a fer és imaginar, suposar que A és un número més gran que C, és una xifra més gran que C. Aleshores, per a nosaltres, ABC serà el número gran i CBA el xicotet. Per tant, anem a fer la resta d'esta manera. ABC menys CBA. Bé, en esta primera part ara mateix no s'acaba de veure què està passant ahir. Aleshores, anem a veure si desfem estos números per entendre millor què és el que està passant. I què anem a fer? Pues la seva descomposició polinòmica, que acabem de recordar com era. El que passa és que ho haurem de fer en lletres, en lloc de números, però se fa de la mateixa manera. Mireu, en lloc de ABC ficarem 100A més 10B més C. I en lloc de CBA ficarem 100C més 10A més A. Perdó, més 10B més A. Mireu una cosa, quan escrivim un número i una lletra una al costat de l'altre, sempre s'estan multiplicant. De vegades veureu que apareix un puntet de multiplicació entre els dos, però encara que no aparega, com així, no vegem aquest puntet, ja sabem que el 100 i la A s'estan multiplicant, per exemple. I una altra cosa, dona el mateix posar davant el número i darrere la lletra o al revés. Val? Això tampoc té massa importància. El que passa és que se sol escriure davant el número i darrere la lletra. Molt bé, pues una altra coseta més, i és que aquest parèntesis és necessari posar-lo. Per què? Perquè perquè se veja que estem restant tot el que ve a continuació. Bé, pues com podem simplificar un poc aquesta expressió? Pues el que podem fer és, primer que res, llevar el parèntesis. Fixeu-se que davant del parèntesis n'hi ha un signe negatiu. Això vol dir que tots els sumants que n'hi ha dins del parèntesis canviaran el signe. Com tots eren positius, ara passaran a ser tots negatius. Val? I això és el que ens ha quedat de moment. Què més podem fer per a simplificar? Pues el que podem fer ara és agrupar el que se puga. La A no se pot juntar amb la B, ni amb la C, però la A en la A sí. La B en la B, i això és el que anem a fer ara, agrupar les lletres iguals. Ahí tenim 100As per un costat
menys una A per una altra, doncs 100 menys una queden 99 As. Anem a fer el mateix amb la lletra B, però què passa? Que tenim 10 Bs positives i 10 Bs negatives i dona 0, se anul·len, és a dir, desapareix la B. I anem a fer el mateix en la lletra C. Tenim una C positiva i 100 Cs negatives. Un positiu i un negatiu se anul·len. Per tant, si un positiu s'anul·la en un negatiu, me queden encara 99 negatius. És a dir, me queden 99 C. Va, doncs mireu. I si la resta que havíem fet, ABC menys CBA, m'ha quedat igual a 99A menys 99C. Encara se pot simplificar això un poquet més. Anem a veure-ho. Mireu que tenim dos coses restant, dos sumants o dos restant, val? I tenim dins de cadascun d'ells un número repetit, un número que està multiplicant. Els números que multipliquen els anomenem factors. Bé, doncs així tenim un factor repetit, que és el 99. Per tant, podem fer el que s'anomena traure factor comú, és a dir, i si 99 anem a traure de la resta. Posem 99 i entre parèntesis multiplicant el que queda, és a dir, C menys A. Resumint fins així, tenim que la nostra resta ABC menys CBA ens ha quedat com a 99 per A menys C. I ara què? Doncs mireu, podríem provar-ho, no anem a estendre-nos més, però podríem provar que al restar A menys C va a donar segur un número entre 1 i 8. No pot donar 0 perquè no poden ser iguals, si no seria capicua. Val? Bé, o sigui que aquest resultat serà 99 per un número de 1 al 8. O sigui, que serà un dels primers 8 múltiples de 99. O sigui, 99 per 1, 99 per 2, per 3, per 4, per 5, per 6, per 7, per 8... Anem a veure tots aquests números junts, així els veurem millor, observarem algunes coses millor. Mireu, d'aquests números fixem-se, perquè tots els alumnes, quan han restat, tenen un d'aquests 8 resultats, segur. Anem a observar aquests números. Anem a observar la xifra de les desenes. No és casualitat que totes siguin un 9. Totes són un 9. I ara anem a observar la xifra de les unitats i de les centenes. Mireu quina casualitat que al sumar-les sempre dona 9. No, això no és casualitat. Val? És a dir, se compleix també que la suma de la xifra de les desenes, de les centenes i de les unitats, perdó, dona sempre 9. Bé, doncs, tots, tant Carol com totes les companyes i companys de la classe, tenen un d'aquests 8 números quan arriben ahir, a eixa resta. Encara han fet alguna operació més. Però nosaltres el que anem a fer per acabar d'explicar és veure-ho amb un exemple, perquè si no l'explicació se complica bastant per a veure-la d'aquesta manera. Aleshores, per a facilitar el que queda d'explicació, anem a triar un d'aquests 8 números i a veure què passaria amb ell. Per exemple, el 297. Segur que algú tindria aquest resultat. Molt bé, i a partir d'ací, quines operacions es fan? Molt bé, doncs agarres el 297, inverteixes les xifres primera i última i tens el 792. I anem a sumar aquests dos números. Molt bé, sumem les unitats. Però és que casualment, com acabem de veure, les unitats és unitats i centenes, perquè hem pegat la volta. I ja sabem que això dona 9. Efectivament, 7 més 2, 9. Anem a les desenes. Sempre va ser 9 i 9, per tant, ahir sempre va donar 9 més 9, 18. En realitat, el que escrivim és un 8 i portem una. I anem a les centenes. Altra vegada estem sumant dos números que sabem que donen 9, més una xifra que portem, 10. És a dir, que el resultat
Així sempre va ser 1089. Mireu, això ho hem vist per a un número, però per als altres set se complix exactament igual. És a dir, que cada alumne, cada alumne i Caro ha pogut triar un número de tres xifres diferent, però tots han anat a parar al 1089, que era precisament el número que estava escrit dins del sobre. Ara anem a fer un altre, vos pareix bé? Sí! Ara farà falta voluntaris. Caro, no perquè ja hi sigui, però que siguin voluntaris silenciosos. D'aixòs que alcen la mà i no se sent, no se sent croc, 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 croc. No, no, s'ha de ser la mà, gina suau, gina suau. A veure. Pati. Un, dos, Adela, tres, Madir, i quatre. Mohamed. No, quatre. Mireu. Jo vos vaig ensenyar. Mira, perquè sí, així, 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 mirant, mirant al públic, i dos ahí. Com te diuen? Fàtima. Fàtima, vine així, vine així. A tu te diuen? Mohamed. Mohamed. Abdella. Abdel. Badir. I? Badir. Badir, molt bé. Mireu, jo vaig a deixar-vos, però, per favor, així que mireu al públic, mireu al públic. Sí, no, al públic. Jo vaig a deixar-vos així una sèrie de personatges. I quan compte tres, heu d'agafar un, el que més vos agrada. Jo primer deixo uns personatges, coneixeu, un altre, no sé si este el coneixeu, esta, este, este és el perro. Va, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Va, va, prou. D'ahir, va dir, quan compte tres, agarreu uno, el que no us agrade. Una, dos i tres. Ara compartiu. Una, tres, ja està, molt bé, molt bé, molt bé. Ja està, senteu-se i ara anem a posar-los ahir en la pissarra. Anem a llevar la màgia. Ya anem a posar-los en la pissarra. Un, ahí dalt, qui és esta? Mini. Mini, molt bé. Un altre així. Pluto. Un altre així. I un altre així. Molt bé. Ara heu d'escriure ahí un d'aixòs quatre en el paper, en xicotet, el que vulgueu. Trieu el nom d'un d'aixòs quatre i l'escriviu. I el dibuixat? No, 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 simplement el nom, el nom. Ja, poseu el nom. El nom, sí, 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 ja, poseu el nom d'aixe personatge, el que més vos agrada. Ixe serà el vostre personatge. Ja heu escrit el nom? Molt. Ara... Teniu? Teniu ja? Molt bé. Ara vaig a completar. Vaig a posar uns altres personatges que també els coneixereu. Este és que està... Tortet. Ah, que està això a un costat. Ahí. Molt. Ahí. Va. A Pocoyo, coneixeu, no? Sí, Pocoyo. I a este? No, el monstre de les galetes, el monstre de les galetes. Este, qui és? Pato Donald. Pato Donald. Dora. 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 La mujer de Rex. Sí. Fiona, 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 Fiona. Tinc molt al dia de dibuixar. Teniu escrit un nom? D'aixòs quatre, dels quatre principis, dels quatre del principi heu escrit un nom, que no se pot canviar, aquest nom no se pot canviar. Molt bé. Mireu, ara, des del que heu pensat, per exemple, doncs jo he pensat potser en Pluto, per exemple, aneu a comptar uns números. En principi, anem a comptar
pues, per exemple, 4. Si jo estic així, anem a comptar-ho en horitzontal i vertical. Horitzontal és aixina, ho sabeu, i aixina és vertical. Sí, sí, és paregut, paregut. Si jo estic així i compte 4, un voluntari. No, que no has aixit. Tu has aixit? Sí. Has aixit? No. No, sí, sí, doncs pues vine, vine. Tu imagina que jo estic així. Si jo puc comptar 4 en horitzontal o en vertical, on aniries? Compta 4. Estàs així, no pots comptar-lo perquè estàs així. Ara comptes. 1. 2. 3. I 4. Molt bé. Ara ho tria un altre. Partint d'ací també. Pots fer, per exemple, este o aquell. 1. 1. No, no, però te l'has votat. 1, 2, 3 i 4. Per exemple. O també pot ser, si t'està així, també pot ser 1, 2, 3 i 4. I està el mateix. En vertical i horitzontal. No en diagonal. Si està així, no pot anar-se'n així. Té que anar en horitzontal o en vertical. D'acord? Molt bé. Ara, mirant, des d'on és, des del vostre, que teniu ahí, de d'eixe, compteu 4, a veure on aneu. No digo el meu alta, penseu seu. No, això s'ha de pensar, no s'ha de dir. Afirmeu el nombre? No, se pensa. Se pensa només. Podem dir que com està? Sí. Ja està. Sou 14 xiquets i xiquetes, 14. Que cadascú ha triat un dels 4, a que sí? Sí? Pot ser que siga repetit o no, però cada un ha triat un 4. Doncs pues mireu que curiós, si ho heu fet bé, si ho heu fet bé, que ara on heu caigut, ara on heu caigut, ningú de la classe, ningú de la classe ha caigut, ni així ni així. No? No. Ara, des d'on esteu ara, des d'on esteu ara, des d'on esteu ara, compteu 5, des d'on esteu ara, des d'on esteu ara. Però penseu, pensat, no escrit, penseu en 5. I heu de mirar fixament on esteu. Sou 14, cada un haurà caigut en un lloc o en un altre. Però compteu 5. Si ho heu fet bé, si ho heu fet bé, ni, mireu que curiós, ningú de la classe, si ho heu fet bé, ningú de la classe pot estar ni així ni així. Ara, on esteu ara, des d'on esteu ara, compteu 3. Compteu 3, des d'on esteu ara. En vertical i horitzontal, sense comptar on estem. Va, 3. Pues mireu que curiós, perquè s'ha homenatjat però no heu volgut. Podíeu anar per un lloc, a la dreta, a l'esquerra, dalt, baix. Si ho heu fet bé, ningú de la classe, ningú està. Ni així, ni així. Ara compteu 1. Ara compteu 1. Pues, que curiós, que curiós, que tots esteu així. Tots esteu així. Tots esteu així. Podíeu triar el que volíeu, però tots heu arribat ahí, al monstre de les galetes. Que, a quants els haig? Bueno, és normal. En la matemàtica tot el món s'equivoca sempre. En la matemàtica i fora de la matemàtica. Però quan se'ls ha eixit bé? Calcen la mà. Quan se'ls ha eixit bé? Bueno, què? Bueno, bé, 2, la meitat més o menys. Bé, molt. Pues això són la matemàtica. Jo no sé si ens donem més temps. O ho deixem així o fem un altre, no ho sé. Otro.
No, pues, pues clar, hem de fer el canvi. Ara tenim tres altres i és abans del pati. Otra, otra. Sí. Vale, doncs aneu a mitja, no sé quant és el pati. Doncs canvio. Val. Què se diu? Gràcies! Pues ara, sí. Un altre dia fem més, que ara ja sabeu quan lo que és la matemàtica. El xoc que anem a veure ara és una adaptació d'un xoc anomenat La mansió embruixada i que se fa en cartes. En aquest cas, pues, cadascú ha triat una imatge diferent i tots han anat a parar al mateix lloc. És el que en matemàtica anomenem un forat negre, però diferent d'altres. Alguns són els números, altres són en imatges. Bé, aquest xoc està basat en la paritat dels números. I anem a veure per què al final tots han acabat en la mateixa casella. Mireu, recordem una propietat senzilla dels números. Els números naturals, 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. De tots ells podem dir cada un d'ells serà parell o imparell. Bueno, pues, anem a veure una propietat de la paritat dels números, molt senzilleta, de la suma, en realitat, dels números. Si al sumar dos números que tenen la mateixa paritat, el resultat sempre serà un número parell. Si tenen diferent paritat, serà imparell. És a dir, parell més parell, parell. Imparell més imparell, també parell. Ara, si un és parell i l'altre imparell, imparell. Bé, anem al xoc. Aquest xoc està fet en personatges d'animació. Així tenim algunes de les targetes que s'han utilitzat. Aquestes targetes estan disposades, Enric les ha disposat en forma de quadre, d'un quadrat de 3x3. És a dir, no ha posat les imatges arreu, sinó d'aquesta manera. I nosaltres el que anem a fer per entendre el que ha passat és numerar mentalment estos quadrets, aquestes caselles. Cada casella correspon a una de les imatges i s'anem a numerar de dalt, començant de dalt a l'esquerra, 1, 2, 3, i baixem, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Per què les numerem? Perquè així assignem un número parell o imparell a cada imatge, a cada casella. Com ha començat el xoc? Pues, en l'inici no estaven totes les imatges. Enric només ha posat quatre d'elles en la pissarra de la manera que estem veient ahir. Són les quatre imatges que han triat Fàtima, Mohamed, Badir i Abdelà. I fixeu-se en que els números que tenen aquests quatre llocs són els números parells. Val. I el xoc ha començat d'aquesta manera, dient a tots els alumnes, trieu una casella. Per tant, han triat una d'aquestes quatre. O sigui, que Enric ja sap que totes i tots estan inicialment en una casella de número parell. Això és important pel que anem a veure ara. A continuació, demana als xiquetes i als xiquets que se desplacen. I aquests desplaçaments van a ser en horitzontal o en vertical, no en diagonal. En horitzontal, dreta o esquerra, o en vertical, sempre passant de la casella on estàs a la del costat. No te pots botar caselles. Pots anar avant i darrere, repetir, etc. Però sempre seran d'aquesta manera, conforme ha explicat ja Enric abans en el xoc. Molt bé, doncs el primer moviment diu: des del lloc que has triat, desplaça't quatre caselles. Aleshores, nosaltres anem a tindre en compte dos números. El número de la casella a on estàs, que segur que és parell, pel que acabem de veure, més el número de moviments, que són quatre, que també és parell. És a dir, en aquest cas serà parell més parell, parell, per la propietat que acabem de veure. És a dir, sabem i Enric sap que tots els alumnes ara estan en un lloc parell. Ah,
Pues entonces aprofita per a retirar dos imatges que estan en llocs imparells. Clar, ja no estan totes les imatges. Bé, ara des del lloc on està cadascú s'ha de fer un altre moviment. En este cas, s'han de desplaçar 5 llocs de la mateixa manera, dreta, esquerra, dalt, baix. I anem a tindre en compte estos dos números que hem dit abans. És que tots estan en un lloc parell, més el número de moviments que és imparell, parell més imparell, imparell. És a dir, ara tots van a parar a una casella que té associada un número imparell. Enric sap això. Per tant, aprofita l'oportunitat per a retirar dues imatges que estan en llocs parells, en aquest cas la 2 i la 6. Vegeu com se va restringint i a poc ens va portant cap a on ell vol? Bé, doncs ara anem a veure el tercer moviment. T'has de manejar tres llocs de la mateixa manera. Com estem en un lloc imparell i el número de moviments ara és imparell, imparell més imparell, parell. Per tant, ara tots van a parar a un lloc parell. I Enric aprofita per a retirar dues imatges que estan en llocs imparells. Així ja no queda quasi res. Com tots estan en un lloc parell, a on van estar tots? O en el 4 o en el 8, no n'hi ha més possibilitats. I ara han de fer un únic moviment, un final, s'han de moure només una casella en l'últim moviment. Si tots estan o en el 4 o en el 8 i han de fer un únic moviment, a on aniran a parar? Parell, més imparell, igual a imparell, pues a una casella imparell, però és que només queda una. Per tant, tots van a parar a eixa casella imparell que queda, que és l'única, que és la número 7. Mireu, per això hem dit que això era un forat negre, perquè tries la imatge que tries, te va dirigint, les instruccions te van dirigint per a que acabes on estava previst que acabares. I d'esta manera, Enric sabia prèviament a on anaven a acabar tots, en la imatge que ocupava jo número 7, que era la del monstre de les galetes. Bé, pues, jo ara vos anime a que vosaltres feu el vostre joc personalitzat, perquè aquestes targetes estan fetes amb dibuixos d'animació, però se poden fer amb el tema que tu vulguis, el tema que més t'agrade. També podria ser canviar el tamany. Així està fet en 9 targetes disposades en un quadre de 3x3, però podria ser que ficares, per exemple, una columna més o una filera més. Pots variar el tamany. En lloc d'un quadrat, pues, ampliar-ho a un rectangle. I pots també canviar les instruccions per acabar en una casella diferent. Això sí, has de tindre en compte la propietat de la paritat que hem dit. Per a que, i tu ho has de provar per a que estiga ben fet, per a que no queden huecos per al mig. És a dir, no tens per què retirar les mateixes imatges, però hauràs d'anar retirant imatges que estiguen en els extrems, no en el centre. Bé, espero que t'animes a provar el teu propi joc i que t'hagi agradat el programa d'avui.